afectats de València. Des d'aquí la institució Montserrat estem amb vosaltres. Us venim a donar tots els ànims que puguem. Molts ànims a la gent de València. I des d'aquí, molt bona sort. Molts ànims als afectats de València. Esperem que tots els que estiguin malament es recuperin. Molta força des de la institució Montserrat. Des de la institució Montserrat us enviem molt de suport a València. I esperem que tot millori allà. Des de l'Escola Minervasa Cooperativa estem amb vosaltres. La setmana d'un company ens va explicar com va ajudar a València. Ens ha impactat molt que una família que té uns cavalls els va tenir que posar dins de casa seva. També ens va impactar que un sol joguet pogués fer feliç a tantes persones. Com a bon acte hem decidit fer-li un dibuix i una carta als nens i nenes de la nostra edat. Ànims des d'aquí i gràcies, Nàdia, per conscienciar-nos. Força València! I estem aquí fent aquest vídeo per explicar el que sentim cadascun. Per exemple, jo sento, a mi no m'ha passat això, el que m'ha passat a vosaltres, us entenc y os voy a ayudar. Entendemos todo lo que ha pasado, que ha sido un momento duro, pero por eso queremos mandar este mensaje de ayuda emocional. Us ajudarem tot el que puguem. Us enviem material escolar com llibres, gomes, llapisos,